días de pan, dicen que irá mejorando, pero Samba no mejora y siente un fuerte dolor. Para pasar la noche le dan paracetamol y pasa así una, dos, tres, cuatro y cinco semanas. El 3106 es el número de Samba y en diciembre una mañana dicen que suba a consulta. Vuelve a pedir zapatillas y ahora la gente la insulta. Pide que la ayude a subir las escaleras. Él dice, ese no es mi curro, que lo haga una enfermera. Pero Samba se desmaya y apenas llega a escuchar. Nos llevamos al 3106 al hospital y llega en un coche patrulla, pero ingresa ya sin vida. Y la gente que la acompañó murmura, pero si ella estaba viva. Estaba viva hace un rato. Muere también la verdad. Sintonía de Radio Clara, Lliure Directe, espacio que dedicamos a las entrevistas, a vuestra participación. No sé por qué me pasa tal al castellá, pero cada últimas de mes venen per así els companys, les companyes de la campanya pel tancament de CIES. Ja tenim per así a Vicent i a Javi. Bon dia, buenos días. Bon dia. Bon dia. Aquí preparados, como cada último martes de mes. A recordar que aquesta vesprada, una volta més, a l'aixà de la vesprada, com tots els dimarts últims de mes, es veurem davant de la Porta Azul del CIE, Doctor Wasman, 52-54. Alça la mirada perquè no et pille que ho hagi dit abans. Per tal de tornar a recordar-nos i protestar i recordar a la societat valenciana que ahir continua existint un CIE, un tancament de persones que l'únic delicte és no haver tingut el paper en regla segons l'administració, que encara que avui continua estiguent buit perquè no n'hi ha persones allí, però sí que és de veres que la realitat dels CIEs continua existint en Espanya i en qualsevol moment se pot tornar a obrir el de València. Entonces, aquesta vesprada invitem a tots a que passem per la porta del CIE, Doctor Wasman 52-54, i allí recordarem que ningú ser humà és il·legal. Si alguno tiene dudas por asistir por el motivo de sanidad, que sepáis que se hace en la calle. Todo el mundo va con mascarillas y manteniendo la distancia suficiente entre unos y otros. Por lo tanto, todas las medidas de higiene están salvadas. Os invitamos a estar presentes esta tarde a las 7. Porque es necesario, aunque como decís, de momento siga vacío, es necesario ir allí a gritar bien fuerte que queremos que esos CIE desaparezcan del todo, ¿no? Correcto. Y saber que hay otros CIEs que ya están en pleno funcionamiento, incluso el de la zona franca en Barcelona, en que hay internos contagiados de COVID y los siguen manteniendo encerrados dentro, con lo que eso significa para el resto de personas que hay allí, o los están manteniendo en una situación que deja mucho que desear por falta de asistencia médica adecuada. Molt bé, anem a començar amb els temes que tenim per així pendents, perquè hem de dir que esteu Vicent i Javi així als estudis i que tenim a l'altra banda del telèfon a Adrián, que és portaveu de la campanya CIES. No, anem a aprofitar per saludar-lo. Adrián, bon dia, buenos días. Hola, bon dia, què tal? Bon dia, així estem. I anem a entrar perquè ens explicava en Vicent i Javi abans de començar el directe que hi ha dos informacions, diguem-ne, més grosses que contar el dia d'avui i que el millor és que estigueres tu també amb nosaltres perquè tens quasi que informació de primera mà, no, Vicent? Sí, el tema del defensor dels menors, aquesta qüestió que el defensor del poble ha presentat. I després l'altra qüestió, Adrià, si et pareix, és el tema de les expulsions en calent, que es diuen, no? Hi ha una interpretació del tribunal, de lo que diu el Tribunal Constitucional, que pareix no, que no coincideix exactament amb el que nosaltres interpretem. Aquestes dues qüestions, si vols, Adrià, amplia-les i te deixo la paraula. Val, perfecte.
Bueno, sí, el tema dels menors és, bueno, una informació que vam publicar la setmana passada a la campanya, perquè, bueno, a partir de els menors que vam detectar que estaven tancats al CIE de Sapadors a principi d'any, aquests menors, la gran part d'ells vam aconseguir que es demostrar la seva minoria d'edat i que passaren a centres de protecció de menors, i passats pocs mesos, concretament, un dels xavals va arribar als 18 anys, va eixir del centre de menors quedant al carrer i sense que se li haguera tramitat el permís de residència, i va tornar a contactar amb la campanya per a comunicar-nos aquesta situació. Clar, aleshores la campanya van denunciar el seu cas al defensor del poble, van ajudar-lo amb els tràmits per a sol·licitar participar en la xarxa d'emancipació de la Generalitat, però parlant amb ell vam descobrir que aquesta situació es trobaven molts més xiquets així al País Valencià. Aleshores, res, encara que sabem que són més dels que hem aconseguit documentar un total de 12 casos que els vam presentar al defensor del poble, i el defensor del poble, a part d'analitzar cada cas de manera individual, el que ha fet ja entrant en el fons de la qüestió és enviar aquesta problemàtica a la Fiscalia General de l'Estat. Mm. Per què? Perquè el que ens diu el defensor del poble és que hi ha una nota de la Fiscalia General de l'Estat que regula aquest tema de la tramitació dels permisos de residència per als menors i per als extutelats, i considera que aquesta nota de Fiscalia s'està incomplint per part de Conselleria i s'està incomplint també per part d'alguns fiscals que han de, diguem, supervisar aquesta tasca de conselleria. Mm. Aleshores, bueno, ahí estem de moment acompanyant a aquests xavals e intentant trobar-los un recurs, ajudes i un poc el que necessiten, i a part fent aquesta tasca d'incidència i de denúncia pública per a intentar acabar amb això i que cap xiquet, en arribar a la majoria d'edat, hagi de quedar al carrer i sense permís de residència. Adrián, aleshores, el que està passant és, parlem de menors que ixen del CIE abans de complir els 18 anys i que ixen sense... No del CIE, sinó del centre de menors. Del centre de menors, exacte, perquè en principi als CIE no tenen que haver menors, no? Clar, efectivament. En principi. Que hi hagi menors al CIE. Això és una cosa que també hem denunciat, el tancament de menors, però bueno, en aquesta història diguem que a partir de l'acompanyament que vam fer a un menor que estava tancat en el CIE, hem descobert tota aquesta problemàtica dels menors que en arribar a la majoria d'edat ixen dels centres de menors que estan tutelats sense un recurs i sense permís de residència. Això, ixen del centre de menors sense... Claro, sense recursos i sense permís de residència, aleshores es veuen abocats quasi que a viure al carrer, no? I dic el quasi per ficar algo davant. No, sí, tal qual. Es veuen obligats a viure al carrer i a més es troben en situació irregular, que ja sabem el que passa. En qualsevol moment la policia, en qualsevol identificació racista, els pot identificar, els pot acabar portant a comissaria i poden acabar amb un expedient d'expulsió. Recordem, xavals que han arribat a Espanya sent menor d'edat i que han estat tutelats per l'administració. I l'administració, d'això no té constància de què estiga passant, Adrián? Bueno, l'administració, quan vam fer pública aquesta resposta del defensor amb una nota de premsa des de la campanya, sí que va haver periodistes que es van fer ressò, que ho van treure als seus mitjans i que van contactar amb la Generalitat, concretament amb la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, per a preguntar-los la seva opinió. Realment la resposta de l'administració és un poc tirar balons fora. Parla de problemàtiques que efectivament existeixen, però que no són de la seva competència. Parla de temes de la llei d'estrangeria, de les dificultats que això suposa per als tràmits, de les dificultats que suposa aconseguir documentació dels països d'origen, però realment del que no parla i que és el problema real és que hi ha un número de places als centres de protecció de menors i un número de places molt més reduït a la xarxa d'emancipació. Aleshores, no tots els xavals que complissin 18 anys, quan complissin els 18 anys,
tenen una plaça a la xarxa d'emancipació. La xarxa d'emancipació està plena, hi ha una llista d'espera enorme, queden en la llista d'espera i això els obliga a viure al carrer fins que s'alliberen places. Estem parlant també de llistes d'espera de 5, 6 i 7 mesos. És a dir, hi ha xavals, la primera sol·licitud que van presentar en la xarxa d'emancipació per un xaval la van presentar fa 5 mesos i encara no tenim resposta. Que això sí que és responsabilitat de l'administració. Efectivament, ahir el que caldria... De l'administració valenciana. Efectivament, ahir el que caldria és que des de la Generalitat, des de la Conselleria d'Igualtat, hi haguera una major inversió en places per a la xarxa d'emancipació, de manera que s'asseguraren que tot xiquet que complís la majoria d'edat i ha d'eixir del centre de protecció de menors tinguera assegurada una plaça a la xarxa d'emancipació i no es verà abocat a viure al carrer. Hola, Vicent. Adrià, no, simplement, quan parlem d'insuficiència de places, tenim una idea de quin número de places d'emancipació n'hi ha? Pues la veritat és que ara no recordo el número, però això sí que està publicat en l'article que va treure la directa la setmana passada. Diu el número de places que hi ha al sistema de protecció i diu el número de places que hi ha a emancipació. I la veritat és que no me'n recordo de les dades, però hi ha una diferència brutal entre uns i altres. Clar, això vol dir que d'alguna forma l'administració local, autonòmica, tindria que massificar les piles, perquè des de fa temps aquest problema no és nou. Aquest problema a nosaltres ens ha arribat ara perquè s'hem enterat ara, però realment el problema ja és vell i per tant no s'han ampliat aquestes places que evidentment farien falta. Sí, efectivament, això és un problema que porta molts anys, que de fet les entitats socials i els moviments socials que es dediquen a temes de migració ho porten denunciant des de fa molts anys. El que passa és que últimament sí que sembla que el que havia passat és que a nivell de mitjans de comunicació s'havia parlat d'aquesta problemàtica en altres comunitats, a Catalunya, a Andalusia, però no s'estava parlant del que passava a València, tot i que, efectivament, com diu Vicent, això és una cosa que se sabia, perquè és una cosa que passa des de fa molts anys. La nostra intenció ara, amb aquesta denúncia pública i amb aquest toc d'atenció, diguem, per part del defensor, és precisament això, que l'administració autonòmica es posi les piles i faça les inversions que calga en aquest tema. Alguna resposta de l'administració pública, autonòmica? No, de moment no. Més enllà del que han dit els mitjans, no han dit res més. I sobretot perquè la part que han dit els mitjans no s'han fet càrrec de la part de responsabilitat que tenen, que és aquesta falta de places. Això per este punt del que parlaven dels menors que eixen, repetint, dels centres de menors, eixen sense diguem-ne, sense la documentació i sense recursos per a poder viure i per a poder tindre un sostre en el que estar. Però hi ha més coses, no? Hi ha altra informació per ahí pendent, Vicent. Sí, el tema de les expulsions en calent. Hi ha hagut ahí una sentència o un dictamen del Tribunal Constitucional. Explica-nos, Adrià, les interpretacions que s'han fet i les altres interpretacions que nosaltres considerem que són més correctes. Sí, perquè des dels mitjans el que es deia és que el Tribunal Constitucional avalava aquestes devolucions en calent, si no m'equivoque, Adrià. Sí, efectivament. Això és el que es va publicar als mitjans i això no és correcte. Primer també assenyalar que és normal que no siguera correcte, perquè aquestes informacions publicades per diferents mitjans es publiquen quan l'única cosa que ha publicat el Tribunal Constitucional és una xicoteta nota de premsa, una nota informativa de 4 o 5 línies, en la que diu que considera constitucional la llei de seguretat ciutadana. És a dir, quan diferents mitjans publiquen aquesta notícia de que el Tribunal Constitucional avala les devolucions en calent, ni tan sols ha eixit pública la sentència. Aleshores, donar una informació d'aquesta importància sense tindre el text ja és d'entrada problemàtic. Tot això comença perquè la llei de seguretat ciutadana, la llei Mordaza, com es coneix habitualment, del Partit Popular, va ser recorreguda pel Partit Socialista al Tribunal Constitucional. Aleshores, ara el Tribunal Constitucional resol que aquesta llei Mordaza, llevat del tema de les imatges a la policia, és constitucional. ¿Vale? Aquesta llei Mordaza tenia una disposició que afectava a la llei d'estrangeria, que regulava el que en la llei s'anomena el rechazo en frontera.
¿vale? Que és el que comúment coneguem com a devolucions en calent, ¿vale? Aleshores, el que diu el Tribunal Constitucional és que aquesta regulació del rechazo en frontera és constitucional. El problema és que aquesta regulació del rechazo en frontera mai s'havia aplicat en la pràctica. És a dir, la regulació del rechazo en frontera el que diu és que a una persona se la pot rebutjar en la frontera amb un procediment administratiu identificant a la persona, tenint en compte les seues situacions de vulnerabilitat i amb el dret de defensa, de tindre un advocat. Tot això és algo que ja contemplava aquesta llei i que encara que no ho contemple té igual, perquè aquesta disposició, després de regular aquest rebuig en frontera, el que diu és que en qualsevol cas aquest rebuig es farà respectant les normes internacionals i els drets humans. Aleshores, ja sols amb aquesta frase obliga als estats a que cada persona s'analitze el seu cas de manera individual, és a dir, se la identifique, se valoren les possibles causes de vulnerabilitat i tinga accés a la defensa. I, per suposat, aquest rebuig es faça amb una resolució motivada. El principal problema de tot això ja no era com estaven regulades aquestes devolucions en calent, torne a dir, rebuig en frontera segons el text legal. El problema era, i continuarà sent, com s'apliquen en frontera. Perquè tot i que hi havia aquest text legal, el que passava en la frontera era que això no es respectava, era que s'obria la porta de la tanca i es feia una entrega de la persona a les autoritats marroquines sense cap procediment, sense haver-la identificat i sense res. Això abans era il·legal i ara continua sent il·legal. El principal problema que tenim és la impunitat i la poca transparència que hi ha a la frontera, que no ens assabentem com passen les coses i com es produeixen aquestes devolucions. Una devolució que suposa no identificar a la persona i sense cap procediment entregar-la a les autoritats d'un altre país era il·legal abans i continua sent il·legal ara. Sí, el que estàs dient de com es fan aquestes devolucions en calent, només recordar les denúncies que estan arribant estos dies del que està ocorrent a Canàries, no? Com s'està no sé què paraula utilitzar, deportant a la gent que arriba allí sense identificar-la i a països que moltes vegades, com denunciem des d'ací, no són ni els seus països d'origen. Clar, quan se fa, clar, a veure, això part de dos acords que hi ha que permeten, tant a Mauritània com al Marroc, permeten deportar persones que no són d'aixos països, però que es considera que durant el seu trajecte migratori han transitat per aquests països. Aleshores, sí, aquestes devolucions que els feien a través de la tanca, moltes vegades són de persones d'altres països, de Mali, de Senegal, de Mauritània, se'ls fa entregar a les autoritats del Marroc, que ja sabem que respecta els drets humans menys sí. Encara del que ho fa a Espanya. Sí, està clar. La veritat és que, Adrià, ho has fet amb una claritat realment total i t'agraïm aquesta claritat per a desfer confusions i males informacions que evidentment no són casuals en aquestes qüestions, no? Pues gràcies, Adrià. No sé si hi ha alguna qüestió més, Manolo? No, estava pel que estaves dient, que moltes vegades ens quedem en els titulars que apareixen als mitjans i no avancem més en la informació. Després podem escoltar a Adrià i veure que la informació no és el que diuen aquests titulars del que estàvem parlant. Clar, jo simplement en aquest sentit sí que volia un poc apel·lar a la responsabilitat dels periodistes, sobretot en aquests temes, perquè clar, és molt problemàtic treure una informació quan encara no has tingut accés al text font. O sigui, no pots treure una informació d'aquesta importància simplement amb una nota informativa de quatre línies del Tribunal Constitucional que no t'explica res, simplement t'enuncia el que ha passat.
Aleshores, bueno... De qualsevol cas, no elimina aquesta col·lectivitat tan important que és sempre que se cumplan los derechos humanos, tal, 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 tal. Si lleves esa coletilla, que ya estaba, como tú muy bien has dicho, pues entonces sí que va la interpretación de autorización, pero si no la lleves, está claro que queda totalmente denegada la posibilidad de devolución en caliente. Efectivamente. Y luego tenemos las incongruencias de que un partido político que presenta al Constitucional una ley que no está de acuerdo y ahora quiera poner en práctica justamente aquella ley que denunció. Son las incongruencias de la política. El que Constitucional diga que esta norma no va contra la Constitución no significa que haya que ponerla en práctica. Entonces ahora estamos en una situación, tanto en Canarias como en las devoluciones, que no tendría que envidiar lo que ha ocurrido con otros partidos políticos en otro momento. El día 10 de este mes salió un vuelo de deportación a Mauritania. Sabiendo lo que acaba de decir Adrián, como a Marruecos ahora la situación no está clara, las deportaciones son de Mauritania, pero no de ciudadanos de Mauritania, sino ciudadanos de cualquier parte de África que en su proceso de migración han pasado por Mauritania y ahora los dejamos en Mauritania, en tierra de nadie, ni los dejamos en su país, ni los dejamos aquí. ¿Esta gente qué es lo que va a hacer? Pues volver otra vez a intentar arriesgar su vida, pasar el mar y volver otra vez a España. Es que es volver otra vez al inicio. Ellos no pueden volver a su casa, porque el africano que sale de su casa sale sin posibilidad de vuelta atrás. Que no lo hacen por gusto. Correcto. Con lo cual son gente que van a quedar totalmente apátridas y arriesgar su vida de nuevo para poder llegar a Europa. Molt bé, Adrián, no sé si vols afegir algo més. No, ja està. Per la meva part està tot clar. Doncs moltes gràcies per estar així amb nosaltres. Si vols quedar-te, no tenim problema, i si no, et deixem seguir amb la teua feina. Pues sí, continuaré amb la meva feina, que m'heu pillat en el curro. Una abraçada, Adrián. Però bueno, ens veiem esta vesprada en la porta. Vinga, exactament. Salut. Vinga, una abraçada. Una abraçada. Adéu. Seguim. Estes són dos, diguem-ne, dos informacions de les grosses que volíem tractar avui, però teníeu més cosetes per ahí apuntades, no? Com sempre, hi ha molt de relacionat amb estos temes. Sí, simplement, per tampoc no eixir massa d'ací, de casa, recordar un incident ocorrit estos dies passats en Paterna, on dos dones colombianes havien anat senzillament en un tràmit en principi burocràtic i normal d'inscriure i de treure el carnet del xiquet recient nascut i es troben davant a un funcionari que es comença en plantejaments de que han de ser agraïdes al país en el que estan, que l'únic que busquen, es diu el policia, l'únic que busquen és aprofitar-se de les ajudes econòmiques que n'hi ha, tal, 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 i acaben finalment siguent denunciades i expulsades. Aquesta situació no és tan anormal, ocorreix molt freqüentment, no? Al final és allò que hi ha una quantitat de funcionaris, de policies, que en els prejuïcis antiracistes que fan que, d'alguna forma, bueno, doncs això, una persona que va simplement per una qüestió administrativa acabés siguent denunciada i en amenaça d'expulsió, que esperem que no es complisca. Expedient d'expulsió. Vamos, li s'ha caigut un expedient d'expulsió. Sí, que després han anat a altra comissaria i li s'han tramitat sense problemes, com és normal, aquests documents de... Algo paregut ja havia ocorrit fa uns anys en Xirivella, i ara pareix que en Paterna també hi ha alguna persona que, bueno, és excessivament celós en les seues funcions i fa aquest tipus de coses, no? Sí, en Xirivella recordem una dona que anava a denunciar una agressió i acaba ella... Sí, denunciada. També amb l'expedient d'expulsió. Y luego otra triste noticia, en los medios de comunicación hemos visto durante esta semana la tragedia en el mar de Libia de esas personas que intentan llegar a Europa y que mueren en ellas, entre ellos ese niño, pero no estamos viendo en este momento las escenas de lo que está ocurriendo en la llegada a Canarias. Esto no lo vemos en la televisión española, solo vemos de los que ya han llegado. Y según las ONGs y entidades que están ahí a pie del cañón, por lo menos calculan que por lo menos 480 personas de Senegal han muerto o desaparecido en el mar al intentar llegar
a Canarias durante este último mes, estamos hablando de 480 personas que hayan, de alguna manera, contabilizado que han salido de África y que no han llegado a Canarias y que se han quedado en el mar. Pues saber que esta tragedia está ocurriendo y, por desgracia, España está haciendo ahora de carcelero de Europa. Estamos, porque los que vienen no vienen a España, los que vienen vienen a Europa. Y si se les dejara, pues rápidamente se diluirían por toda la Unión Europea. Pero España estamos haciendo ahí de defensores de la fortaleza, de que nadie entre en Europa, y estamos realizando una labor de carceleros, que son las escenas que estamos viendo en Canarias. Sí, se han ido cerrando rutas que eran más seguras en principio hasta acabar en esa ruta canaria, que, como nos cuentan los mismos compañeros trabajadores de salvamento marítimo, es de las más peligrosas que existen por el tema de las corrientes del Atlántico, simplemente, ¿no? Y que parece que al final, estos días estaba hablando de si va a acabar siendo Canarias, Arguineguín y aquella zona como un nuevo Moria, un nuevo Lesbos, ¿no? Claro. En efecto, los esenes que tenían parecen exactamente eso, ¿no? Pero que la política que está portando el señor Marlaska es exactamente esa, ¿no? De no previsión y después de no saber dar respuesta. Realmente, no deja de ser cridaner, almenys, que quan hi ha un govern d'esquerres, el seu comportament no hi ha cap diferència. No uno d'esquerres, el más progressista de la història. Vale, però el más progressista de la història, perdó. Reservem una paraula d'esquerres per una millor ocasió, no? Estia fent exactament la mateixa política que pugui estar fent el Partit Popular. Comentàvem abans que com estarien les nostres carrers, nosaltres ahí espentant, si en contra d'estar qui està en el govern estiguera el PP. Però així a voltes la nostra insensibilitat o falta de sensibilitat per a respondre i reaccionar davant d'escenes i imatges com aquestes setmanes estem veient. Que trist. Totalment. Recordem, se'ns va acabant el temps, però com sempre recordar que com cada últim dimarts de mes, a les 7 de la vesprada, aquesta concentració mensual de la campanya pel tancament de CIES, 7 de la vesprada, avinguda Doctor Guatman 52-54, Porta Blava, ahí estareu concentrades. En esta actividad que no es, tornemos a repetir, la única que realiza la campaña, que realice un molmés, que... Sí, cal recordar, en efecto, que esta es la mes, esta es una de las... Que hay molts y moltes compañeros ahí treballant. Treballant, ahora actualmente no, porque no n'hi ha gent dins, pero visitarlos, pero evidentemente a través de notes de prensa, a través de contactes i de difusió i de... El treball amb el tema dels menors que explicava Adrián, ahí queda. Ahí queda, en efecte. Ahí queda, que no l'ha realitzat l'administració, tornem a repetir. I aquesta vesprà, també perquè a títol informatiu, contarem amb el poeta Enrique Falcón, que farà una lectura d'un parell de poesies seues. Per tant, invitem a tot el món a l'estat de la vesprada, Porta Blava, Doctor Guasbón, 52-54. Dit queda, i que visite la gent a la web de la campanya i se aparta de Ciérralo con Arte, ara que nomenaves a Enrique Falcón. Sí, Ciérralo con Arte, i després podem trobar-nos en el blog www.ciesnow.wordpress, Facebook, Twitter, Instagram, etc. Molt bé, doncs ho deixem per així. Ens veiem esta vesprada davant de la Porta Blava del CIE de Sapadors, i el mes que ve, si no ens tanquen abans tots els CIEs, ens tornem a veure per així, no? El 29 de desembre, perfecte. Una abraçada, salut, ja estem ahí. Salut. Salut, salut. Lliure, directe, Ràdio Clara, fins ací l'espai de la campanya CIEs no, l'espai pel tancament dels centres d'internament per a estrangers. Lliure, directe, Ràdio Clara. La única función que realmente tienen los CIEs es segregar y atemorizar. Son auténticos agujeros negros del supuesto Estado de Derecho. Lugares en los que, además de las múltiples violaciones de derechos, de las denuncias de...